Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i avui us parlo des de Barcelona, des del Cap i Casal, un 21 de desembre, un solstici d'hivern ben assolellat, per fer-vos una reflexió, crec que interessant, oportuna per a aquestes dates que ara anem a entrar, que és les festes de Nadal, uns dies en els quals commemorem el naixement de Jesús, ara fa 2024 anys, no importa quan, perquè de fet ens diuen que va néixer a l'estiu, no pas a l'hivern, però bé, és lo de menys. Una petita reflexió per a aquestes dates per viure aquests dies d'una forma més present i més conscient. Com sabeu, aquest any he fet contingut de consciència crística, aquesta energia que tots tenim a la nostra disposició, aquesta connexió amb el nostre Crist interior, i que ara més que mai és un període, jo crec, molt adient també per recordar-ho i per prestar-hi atenció, si més no. Evidentment, l'entorn en el que vivim, la societat, no ens promociona que estiguem més centrats i connectats amb nosaltres, no? Consumim, menjant, comprant, en fi, és un entorn que tots coneixem i que hi convivim perquè és el món que tenim a dia d'avui. Però sí que està a les nostres mans intentar veure-ho des d'una òptica diferent, des d'aquesta presència i des d'aquesta consciència crística. L'Emilio Carrillo, la persona, i la Lola Rumi, la seva dona, que han estat treballant molt aquest tema de la consciència, ha fet una reflexió ara aquest final d'any que trobo que és molt encertada. En aquest període d'hivern, en aquest solstici d'hivern, és una època per néixer de nou, amb aquest naixement de Jesús. És néixer de nou una miqueta més, aquest morir en vida per néixer de nou en una nova forma de viure. Recordeu que sempre hem de passar d'aquesta consciència més de l'ego, més mental, a la consciència del cor, més al sentir. Per tant, aquestes festes és un bon moment per posar en pràctica aquestes bones pràctiques de vida que Jesús ens va ensenyar. Jo crec que, per exemple, el no judici és una gran pràctica que podem posar en pràctica aquests dies, que ens costarà, o que segurament hi haurà situacions que les jutjareu, però penseu que tota situació que tenim al voltant és un reflex del nostre estat interior. Per tant, també ens dona informació d'en quin moment estem o com estem nosaltres. Junt amb aquest néixer de nou, una altra forma, un complement amb aquest néixer de nou i que ens ajuda molt, és el fet d'aquest pistis, aquesta fe que parlàvem, aquesta confiança en la vida, en les situacions que ens porta. Molts de vosaltres ara les passareu per situacions complicades, doncs aquestes situacions ens porten un aprenentatge, per dur que sigui, per complicat que sigui, aquest compromís amb nosaltres mateixos, respectant-nos, i ara més que mai potser aquest respecte és dir, mira, ja tinc prou de menjar, no puc menjar més, no vindré en aquest event perquè necessito temps per mi, dir el que penseu, doncs això també és una mica aquest compromís i aquesta coherència amb vosaltres mateixos, amb nosaltres, i tot això d'una forma perseverant. És a dir, ara és un moment que potser ens recorda més de que, ei, tenim aquesta energia, tenim aquesta consciència crística aquí, Jesús va venir a la Terra per portar-nos aquest missatge, aquesta energia, doncs, ei, aquí està, fem-lo servir i apliqueu-lo. Recordeu que tots, cadascun de nosaltres dintre portem aquest Crist interior, per tant, simplement és sentim-lo. Per tant, simplement intentem parar una mica dintre d'aquesta voràgine, en aquest món, com dic, hi hem de conviure, però a vegades no hem de tenir-hi la connivència, és a dir, hem de conviure-hi, però hi ha coses en les quals no vull participar-hi, no vull formar part d'aquest món tal com està muntat. I aquí és la decisió individual que cadascú tenim, que podem exercir. I simplement és una reflexió perquè aquests dies la tingueu present i la tingueu per practicar i per posar en pràctica amb vosaltres mateixos. Perquè al final la coherència ens aporta benestar, ens aporta pau i ens aporta una solidesa en el nostre camí i en aquest néixer de nou, en aquest període de torno a néixer una mica més conscient, encara aquest any nou una mica més conscient, una mica més present per viure en aquesta vida d'una forma diferent. Simplement aquesta reflexió. Teniu el meu material que he estat fent de consciència crística i d'altres temes, per si el voleu repassar aquests dies de Nadal. I només això, desitjar-vos que els passeu d'una forma més present i conscient possible i intenteu sentir aquesta consciència crística que tenim al nostre abast. Bones festes, bon Nadal, bon néixer de nou, que neixi una versió diferent i nova, i fins a una propera entrega ja el 2025. Gràcies pel vostre temps.